quin és el futur del sector moda? Què representa el sector moda a Catalunya? Doncs representa un 7,5% del nostre producte interior brut i és aquí on nosaltres dedicarem tots aquests esforços. En aquest pla d'acceleració de la indústria treballarem aspectes com la integració de noves tecnologies en el sector, la internacionalització, aspectes com la sostenibilitat, etc, etc. Com ens ho plantegem fer-ho de la mà i, evidentment, dialogant amb el sector. Són ells qui copsen les necessitats que tenen en cada moment.